de protesta contra el consumisme en plena Rambla Nova. De fet, es van negar a declarar davant de la policia local. Els acusen d'atemptat a l'autoritat, desobediència i desordres. Un centenar de joves es van tornar a concentrar ahir a la tarda per denunciar l'actuació policial. Un aldarull que va acabar amb agents i manifestants ferits. Al final, la Guàrdia Urbana va detenir tres joves i a dos més d'imputats acusats d'atemptat i desobediència a l'autoritat i desordres públics. Quatre guàrdies urbans van resultar fets de contusions a costelles i ossegades i tres d'ells han agafat la baixa laboral. L'Associació Feminista Revolucionària de Tarragona ha fet un acte simbòlic davant de comerços, queixant-se de la pressió estètica i consumista que es fa sobre la dona. La Guàrdia Urbana els va prendre el megàfon i va començar a gritar. Segons els manifestants, la repressió va ser desmesurada. El que veiem principalment fora de lloc és que s'hagin portat tres companys a cop i que els hagin tancat en un portal i els hagin estat apallissant allà dins i encara diguessin que nosaltres entràvem l'ordre públic, que ens estàvem exaltant quan estàvem vient. A la tarda, un centenar de persones es va concentrar per queixar-se de l'actuació oficial. Segons l'Ajuntament de Tarragona, va ser correcte, ja que diuen que l'acció no tenia permís i que es van fer pintades als aparadors i al terra i que s'obstaculitzava el pas dels vianants. L'actuació de la Guàrdia Urbana està totalment correcta sobre unes diligències. El que sí que hem promès amb aquest col·lectiu és que no hi hauria d'adició, que hi hauria llibertat en càrrec. Passant les diligències, un cop pres les declaracions de voluntats, testimonis que passaran al jutjat, diu la sabem que la majoria d'implicats tenen denúncies anteriors per fets semblants. Que ja té coneixement tothom, som la Guàrdia Urbana, que sí. Sí, sí, perquè ja està incorporada al text. La que s'ha de repetir com ho vull. Sí, sí, no sé. Vull dir que donem per incorporada aquesta esmena respecte al text inicial. Té la paraula la consellera de l'Estat de Sant Sentat, que està implicada en aquesta moció. Aquesta és una moció que presentem a la CUP, el col·lectiu feminista en Cau de Llunes, l'Assemblea d'Educació i Escolació de la URB, la CUP Olmeca, Millor del Txer, Torremis Teatre, Coves, CGT Tarragona i Acta Tarragona, Crida per Sabadell, Arran, CPC, Endavant, Cos, Alerta Solidària, que era el popular Lletra de Foc, Cor, Lletra de Foc, Feministes de Gràcia, Alba Violeta, Justa Revolta, Malabècora, La Borda Feminista, de Generals de l'Eixample i Lletres Lliures, Deixant de ser una illa, Grup Treball de la Sanitat Pública de Tarragona, La Imaginada, Pa de Tarragona, Plataforma Opida, Grup per una Mobilitat Social i Ambiental Ben Justa, Barraques de Tarragona, Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona, Comissions Obreres, amb un objectiu que nosaltres, que l'Ajuntament de Tarragona retiri de la població, particularment particular en el cas Pensca. Això que tinc a la mà és un guix i no és cap tradició de les imatges que dia tenim aquí. No és ni una pipa ni una porra, és només un guix. El 7 de gener del 2009, a Tarragona, una performance pacífica consistent a dibuixar amb un guix al terra va acabar amb una brutal agressió a tres persones a l'interior d'un portal acompanyada d'insults i vexacions per part d'uns determinats agents de la Guàrdia Urbana. Aquell dia, el col·lectiu feminista Cau de Llunes va voler denunciar la pressió estètica derivada dels cànons de bellesa impossibles que marca la indústria de la moda i la bellesa, com una forma més de violència de gènere. Mitjançant la lectura d'un manifest, el repartiment de pamflets informatius i una acció simbòlica consistent a perseguir amb un guix a pissarra la silueta d'una noia castigada al terra, es volia conscienciar la població dels seus problemes físics, psíquics i emocionals que generen els trastorns alimentaris, que en els casos més extrems poden acabar derivant en la mort. El dia trigat, que coincidia amb el primer dia de rebaixes, pretenia fer arribar al màxim de persones possible el missatge reivindicatiu. L'acció, de poc menys de 5 minuts de durada, es va dur a terme sense cap tipus d'incident davant de diverses botigues de roba. Amb la performance ja començada, davant de la botiga Bershka, situada en aquell moment a la Rambla Nova, van aparèixer un parell d'agents de la Guàrdia Urbana de Tarragona. I poc després s'hi van afegir nous agents policials que van aturar l'acte, van identificar les noies que llegien el manifest i van requisar el megàfon. Com a resposta d'ajut policial a la indignació de les persones que presenciaven l'acció simbòlica, dues activistes i una persona que cobria l'acte per al mitjà de comunicació local, la bicicleta, van acabar sent apallissades dins un portal davant la consternació de tots aquells i aquelles que ho presenciaven des de l'altre cantó del vidre. La targeta memòria que contenia la cambra del periodista que obria l'acte va desaparèixer. Després que, tal com relaten les tres agredides a l'interior del portal, un dels agents estavellés de forma deliberada la càmera contra el terra. Les tres persones agredides van interposar una denúncia contra els agents municipals per detenció il·legal, lesions, amenaces i vexacions.
i posteriorment aquests agents van interposar la seva denúncia per un delicte d'atemptat a l'autoritat i quatre faltes de lesions. El resultat, per tant, va ser una denúncia creuada entre activistes i agents municipals. L'Ajuntament de Tarragona, sense haver dut a terme cap acció per contrastar els fets, està personat com a acusació particular al costat dels agents agressors de la Guàrdia Urbana, responent així exclusivament a la demanda d'una de les parts. El juliol de 2016, el principal responsable polític de la seguretat del Consistori Tarragoní, present avui a la sala, no tenia cap constància que l'Ajuntament seguís personat en la causa, i ho expressava així públicament. L'Ajuntament no es presenta en les moltes causes que es podria presentar, com les agressions i assassinats de dones, per exemple, a mans de masclistes violents. Només hi ha un altre cas en què l'Ajuntament de Tarragona està personat en una causa penal. Sabeu quin és? El robatori de carros de la ciutat. L'Ajuntament de Tarragona no és acusació particular en casos de corrupció, com el que l'alcalde ha investigat, violència de gènere, a Tarragona tenim casos fins i tot d'assassinats, o d'agressions policials a manifestants. A la darrera vaga general va incloure una duríssima càrrega absolutament indiscriminada i fora de lloc en què a un menor se li va pegar una porra al cap. L'Ajuntament de Tarragona només és acusació particular en aquests dos casos. Avui demanem només que es faci el judici, que serà el proper 9 i 10 de novembre, i que l'Ajuntament de Tarragona, que és l'administració que representa totes les persones d'aquesta ciutat, retiri l'acusació particular i deixi que la justícia faci el seu curs. No demanem l'absolució, no demanem que es demanin absolucions, sinó que ens comportem democràticament, que ens informem del cas, hi ha vídeos penjats a YouTube encara avui, i que no portem el nom de l'Ajuntament d'aquesta ciutat prenent part per una de les parts. La part que, segons la nostra opinió, i qualsevol visionat dels vídeos, així les ho farà saber, va ser la que va agredir, insultar i vexar. Hem quedat, doncs, que això que tinc a la mà és un guix, ni una pipa ni una porra. I aquest Ajuntament no pot esdevenir acusació en un cas d'agressió d'uns agents contra tres feministes que l'únic que feien era dibuixar al terra siluetes humanes per exemplificar precisament la seva oposició a la pressió estètica, que malmet la vida d'adolescents de joves no tan joves. No demanem l'absolució, demanem la neutralitat. Tenen els grups que desitgen intervenir en fase de debat, com presentava la moció, de debat, per favor. El senyor Puig, per la paraula. Molt bé, nosaltres en primer lloc podríem deixar constància de que respectem la feina de la justícia, que és a qui correspon impartir-la, i que en aquest sentit som absolutament neutrals davant d'aquests fets. És el jutge qui ha de decidir en quina mesura té raó cada una de les parts. Nosaltres aquí no estem votant l'exposició de motius. Principalment el que estem votant, que és la part fonamental d'una moció, és l'acord. Per tant, no entrarem en qui ha maltractat aquí, de quina manera, i si era legítim o no. No hi entrem en absolut. No és la nostra feina entrar. Nosaltres donem suport a la demanda que l'Ajuntament, com a tal, es retiri d'aquesta acusació particular, excepcional, i entenem que mal o poc o gens argumentada. Primer, perquè és una acusació per part de l'Ajuntament, com a consistori, com a casa de tots. És una acusació, per part seva, innecessària. Es pot denunciar igualment aquests fets per part de la Guàrdia Urbana sense necessitat que sigui tot l'Ajuntament el que s'hi persona. Després ens sembla que és inexplicablement excepcional aquesta acusació per part de l'Ajuntament. No forma part de cap protocol habitual d'actuació municipal. Si ens equivoquem i si forma part d'algun protocol, agrairíem que ens fessin arribar aquest protocol i agrairíem que ens fessin arribar tots els casos en què l'Ajuntament s'hi persona, que pel que ens consta són molt pocs. No es denuncia un atemptat greu amb lesions greus ni a les persones, ni al patrimoni, ni als símbols suficient que justifiqui que sigui la casa de tots la que es persona amb aquesta acusació. Nosaltres entenem que la Guàrdia Urbana és un cos policial, professional i democràtic i que, per tant, i en conseqüència, no té cap temença cap als mecanismes de garantia democràtica i transparència per resoldre els conflictes que són normals en qualsevol societat democràtica. Recordeu que els països on no hi ha conflictes d'aquesta mena són dictadures. Malgrat això, òbviament, la Guàrdia Urbana, com a cos policial, té tot el dret de defensar-se, sigui com a cos, sigui per part dels agents, per defensar-se si considera que ha tingut vulnerats
els seus drets, com a cos, o els drets dels agents. Però entenem, i de fet, així s'emmapa i així s'entén la tasca del sindicat a CEMIT, el que entenem ja forma part de les seves obligacions de part, però entenem que és poc concebible que l'Ajuntament adopti un criteri incondicionalment corporatiu, perquè també ha de vetllar per la plenitud dels drets de la ciutadania i les persones que es manifestaven tenien la condició de ciutadans de Tarragona. I acabo. Un excés de zel a la defensa corporativista per part de l'Ajuntament entenem que debilita el prestigi del cos de la Guàrdia Urbana de manera innecessària. Hem de respectar, perquè tots hi treballem, tant la Guàrdia Urbana com l'Ajuntament de Tarragona, al servei de la ciutadania i, per tant, que sigui la justícia la que imparteix justícia i no nosaltres. Gràcies, senyor Villalbes, té la paraula. Sí, gràcies. Nosaltres votarem en contra. Votarem en contra perquè s'han dit paraules que considero que són bastant greus, al final. La Guàrdia Urbana, la policia de Tarragona, treballa per tots nosaltres i directament treballa per l'Ajuntament. No es mereixen d'atendre els defensius de l'Ajuntament de Tarragona? Jo no estava aquell dia. Jo no em va passar. Ell sí que hi era. La seva opinió val menys que l'opinió dels altres i per això l'Ajuntament no s'ha de personar. L'Ajuntament escolta l'autoritat i l'autoritat diu el que va succeir i considera, per la gravetat dels fets, que s'ha de personar. Què hi ha de dolent en això? No decidirà l'Ajuntament. No decidirà vostè, ni jo, ni tampoc la Guàrdia Urbana ni el sindicat de Cemit. Decidirà l'Audiència Provincial. Però no tenen dret a quan els hi passen uns fets que ells consideren que són greus i per mi un delicte d'atemptat a l'autoritat és greu i molt greu. No tenen dret a que els defensi també que es personi a la causa l'Ajuntament de Tarragona, sobretot perquè també és una garantia per tindre accés a la causa, si no, ells només són perjudicats, en aquest cas no tindria accés. Però és que a més es parla del corporativisme, no és corporativisme això, és que ells treballen amb tots nosaltres. I el que ells relaten no és com vostès ho expliquen, no van així. Era la tercera tenda que hi anava. No era la primera ni la segona, hi havien fet amb dos tendes de materialitat. I en aquella tenda hi treballava gent, que també són ciutadans. I per aquell carrer també passava gent, que també són ciutadans. Ells no tenen dret a que, per exemple, no hi hagi aquest tipus d'actuacions a la via pública. Tenen dret tots. Però quan es contraposa amb els drets de la persona aliena, llavors ja és igual, no hi ha uns drets que valen més que els altres. No. I no oblidem, la via pública, de tots, no només d'una part. I quan es fan aquest tipus de manifestacions que vostès, la veritat, són molt donats a fer-les, quan és al revés, els hi fa bastant mal, eh? I això és una cosa que sempre em sap molt greu amb vostè, senyor Martí. Perquè jo el respecto molt. L'opinió diferent la respecto sempre, però vostès sempre van una passa més enllà. I només no us agrada com s'utilitza el carrer quan és a favor seu. Quan s'utilitza un sentit contrari al seu pensament, no els agrada. Llavors és feixisme. I ja n'hem prou d'això també. En aquest cas crec que no està bé demanar que retiri. Jo no ho sé què va passar. Ho digui el jutge. I si l'Ajuntament ha considerat que és necessari personar-se, jo estic d'acord. El senyor Moret, si vol, té rèplica en fase de debat. Així passem a votació. Senyor secretari, vol procedir a portar la moció amb l'esmena que ens va fer arribar el grup en el seu moment. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? No. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió? No. Grup Municipal del Partit Popular? No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? No. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? No. Per tant, la moció es rebutja per 20 vots en contra i 6 vots a favor. Té la paraula als grups que desitgen intervenir en l'explicació de vot. D'acord, la senyora Santista. Sí, bueno, pues yo creo que...
crec que hem perdut també una oportunitat, però des de fa temps, perquè això simplement ja no hauria ni d'haver arribat al plenari en forma de moció, perquè és una acusació que s'hauria d'haver retirat punt o fa temps. I m'explicaré. M'explicaré per què. Perquè en aquest ajuntament el que no tenim són criteris clars sobre quan exercim una possessió particular i quan no l'exercim. Si no, no s'entén que, per exemple, no estiguem personats com a possessió particular en casos com la ruïna del Partit Jaume I, o qüestions, per exemple, que també afecten a treballadors que potser no són directament municipals però que d'alguna manera treballen per l'Autociutat de Tarragona, com els afectats per l'impagament del bé de serveis. Unes senyores que treballaven amb l'Autociutat de Tarragona i que tenen un judici obert contra responsables d'aquella empresa i no s'han personat com a acusació particular. Jo crec que lògic, absolutament lògic, seria que en aquestes qüestions l'Ajuntament, des del respecte a la independència del poder judicial, es conformés amb les peticions de la Fiscalia i amb el que farà la Fiscalia, i que això precisament és no prendre partit i deixar que decideixi el jutge. Això és respecte a la independència judicial. I en tot cas, si hem de tenir algunes normes que diguin quan hem d'exercir la possessió particular i quan no, fem-les. Fem-les i que siguin clares i que no sembli que són discrecionals. Perquè quan sembla que són discrecionals, normalment el que passa és que sí, són discrecionals. En aquest sentit, jo estic absolutament d'acord. Sense entrar en aquesta discussió que hem tingut aquí, que no calia. Qui té raó? És que això ja ho dirà el jutge. No cal que ho discutim aquí. Però no cal, és absolutament prescindible que l'Ajuntament exerceixi la possessió particular, perquè en altres situacions no ho ha fet. Per tant, el més fàcil era que s'hagués retirat i fins i tot que no haguéssim arribat a tenir aquesta discussió en ple, perquè ja s'hauria d'haver fet abans. Senyor Martí, té la paraula. Que consti en acta, dels que avui ha votat que no, parlava Hannah Arendt quan explicava què era la banalitat del mal. Perquè vosaltres avui aquí, en el vostre vot, heu demanat que l'Ajuntament de Tarragona continuï exercint l'acusació particular contra el Diego, la Laura i el Santi, contra els moviments socials de la ciutat i contra el feminisme als nostres carrers. Heu demanat que la sentència del judici els propers 9 i 10 de novembre tingui un veredicte de culpables i així els tanquin 2 anys a la presó. Segurament alguns ni us n'heu abonat, però és això el que heu votat. I en això consisteix la banalitat del mal. I jo em pregunto, culpables de què? De no tenir por? De pintar amb guix un cos del terra per representar les dones mortes per la pressió estètica? Culpables de voler més humana aquesta ciutat? Culpables de no callar? Efectivament, perquè en el regne del silenci no callar és un delicte, que totes les persones que no són mortes estem obligats a fer tant cop com sigui possible. Deia l'Alejandro Fernández, que era el seu Facebook, que la Laia, el Diego, el Santi són culpables de confondre la llibertat d'expressió amb les coacciones, el vandalisme urbano i la impunitat. I les seves paraules feien tot poder conegut. Podien a Cal Smith, ell el coneix bé. A ell responia Walter Benjamin que per als oprimits l'estat d'excepció va arreglar i a Tarragona el 2016 encara és així si penseu que un guix pot ser una arma perillosa. Aquesta setmana l'Associació de la Guàrdia Urbana Semit feia públic un comunicat en què exigia a tots els regidors de Tarragona la defensa dels seus treballadors municipals. Ens hi sumem. Quan demanarem, les més brillants que han escrit el comunicat i els regidors que han votat que no, la defensa dels treballadors de l'INSS, per exemple, amb la presentació de l'Ajuntament com a acusació particular contra l'alcalde Joan Félix Ballesteros i altres en el cas Nipro, mai. Perquè hi ha temes en què la presumpció d'innocència existeix i altres en què el que es busca són més l'escarment. El cas Félix és dels segons. Passo, però, a llegir un text dels agredits. Arronsada, ajupida, empetitida, ferida, esclafada com un cucle fiscós. Aïllada del món exterior. Un animal em pateja, em colpeja, rabiós. Un animal m'escup insults que responen dins un miserable portal. De lluny, algú clama justícia, però l'animal respon amb un bram que esborra ràpid el reclam. Anulada, violada la meva integritat, destrossada la meva dignitat, l'animal no m'ha acabat d'estomacar i jo no sé on tingui el cap. Una altra bufetada, no m'hi veig amb cor, m'aixeco, suplico, exigeixo. Ningú no escolta, un cuc esclafat. De cop i volta, tot s'atura. Entrem al cotxe i la gent murmura. Tot ha acabat, però tot just acaba de començar. Mai ens fareu callar i mai oblidarem els vostres noms. El futur és nostre de totes i tots i no som cucs, mai ho han estat. Som persones completes. Fem, som, parlem,
llegint i coneixent entre altres l'obra d'una tarragonina il·lustre que ara té retrat de la sala dels tarragonins il·lustres, la Montserrat de Golló, que ressona en aquesta sala avui quan deia «Amollo en la nit la veu amarga o la veu esperançada i aprenc a dir que no, que ja no és temps de plorar ni de lamentar-se ni tampoc el de cercar excuses fàcils, i aprenc a dir que no». Bé, quan va arribar la moció en aquelles mans, vaig començar a llegir el relat dels fets, segons el punt de vista de totes les entitats que presentaven, em vaig parlar de matar el cap. És que aquí hi ha un judici fet, aquí ja, arbitràriament, ja s'ha jutjat a les agents de l'autoritat, sense cap mena d'oportunitat de que es posessin quines han estat quin ha estat el relat original dels fets succeïts en l'estat policial. I independentment d'això, que sempre hi dic i em reitero, no és un lloc on s'han de tractar aquestes temàtiques, sinó que ha de ser anar jutjant, en aquesta ocasió, aquí encara ens obté més, el que demanen és que es retiri l'acusació de l'Ajuntament. Jo el que no entenc és com l'Ajuntament no es persona com a acusació en tots els casos d'atemptat contra l'agent de l'autoritat. O per almenys, se'ls dona l'oportunitat a que siguin representats per l'administració. No ho sé, parlo des de l'experiència com a mosso d'esquadra, quan a mi, quan he tingut un delicte d'atemptat contra la meva persona, a mi el Departament de la Generalitat m'ha ofert sempre aquesta defensa, sempre m'ha ofert aquesta acusació. I si no es fa, en aquest Ajuntament, en aquesta administració, el que hem de reclamar és que es faci. Perquè evidentment, els agents de l'autoritat han d'estar emparats per l'administració a la que defensen. Perquè senyors, ens defensen a tots nosaltres. Si els trenquen la cara, els trenquen per defensar els nostres drets. I és així. I per aquest mateix motiu, el que estan demanant en aquesta moció no té ni cap en peu. Perquè un agent de l'autoritat no té per què estar sindicat. Perquè si jo sàpigui, està sindicat, no és obligatori encara, no?, en el nostre país. Oi que no? No ho és, no? Doncs aquest agent de l'autoritat ve a dir una defensa i l'ha de pagar amb els diners de la seva butxaca perquè està treballant per l'administració. És així de clar. A vostès els semblaria correcte que un pare li pegués un cop de puny amb un professor i l'administració no es presonés com a acusació? Sí que sí, si persona. Home, el Departament de la Generalitat si persona o almenys tu ofereix si vols que s'hi personi. Tu ofereix si vols que s'hi personi. Ha de ser així. Ha de ser així. Després que el professor o l'agent de l'autoritat declini la proposta del departament o de l'administració que representa és una cosa. Però que no s'ha tingut l'oportunitat em sembla lamentable. Evidentment, votarem que no a aquesta moció perquè no té ni cal ni peus. Gràcies. Sí, té la paraula la senyora Carles. Moltíssimes gràcies. Serà per fer el senyor Pérez que es refereixi d'una manera més concreta al que ha dit vostè, que no s'ajusta a la realitat, ja li avanço. També comentar, senyor Martí, que vostè cita Carl Schmitt, que no és en absolut un referent meu. De fet, és el jurista de referència capçalera de l'independentisme en els darrers temps i en els altres contra aquests. Ho sap perfectament, aquests positivistes. Però això, vostè i jo, quan vulgui, ja sap que ho podem fer. De manera telegràfica, els quatre arguments pels quals nosaltres hem votat en contra. El primer que voldria traslladar, com a grup polític i també com a govern, és el recolzament sense fissures a la república. Perquè ells tenen com a objectiu, com a feina i com a vocació protegir les nostres llibertats garantint l'ordre, que és l'única manera de garantir la llibertat. I han de sentir que la seva feina està recolzada i reconeguda també pels poders públics, en aquest cas pels regidors d'aquesta casa. Tenen aquest recolzament i voldria deixar-lo palès. La Guàrdia Urbana no són uns agents externs contractats per l'Ajuntament per garantir aquesta seguretat. Són Ajuntament. Per tant, no hi ha la possibilitat que ho plantegem d'una altra manera. Són Ajuntament. La Guàrdia Urbana és Ajuntament. Dos, ha de ser un jutge qui decideixi què passa en aquest cas. I si, per exemple, aquesta performance suposadament feminista va o no vulnerar els drets de treballadores, dones, a exercir la seva feina en llibertat. Les treballadores em refereixo a la botiga en qüestió, que sembla ser que no deuen ser dones per alguns. Tres, em sorprèn moltíssim la posició d'Esquerra Republicana.
Republicana, que l'any 2009 formava part del govern municipal, vostè també, senyor Pau Fri, com a president d'empresa municipal, i que va recolzar fil per randa totes les actuacions del govern. Jo estava a l'oposició en aquell moment i també les vaig recolzar. I quatre, finalment, voldria demanar-li a la CUP coherència revolucionària. Diuen vostès que no tenen por, i em sembla molt bé. Nosaltres tampoc no en tenim por. I és molt positiu que tots els que ens dediquem a aquesta educació tan extraordinària que és el servei públic, ho fem sense por. Però després diuen vostès que estan disposats sempre a assumir les conseqüències dels seus actes fins al final. I aquí és on no veig la coherència del tot. Perquè quan arriba el moment d'acceptar el que va passar, diuen que jo passava per ahir, jo no fer res i només portava una tisa. Ja veurem què és el que va passar aquell dia concretament. Ja ho decidiran. Demanem, en definitiva, que tinguin aquesta coherència, perquè quan toca l'hora d'assumir les responsabilitats, venen aquesta institució i aquest govern que vostès mateixos han qualificat de repressor a demanar que retirin la possessió. Ho sento, però és una moció en aquest sentit molt burguesa i de poca coherència intel·lectual, dit sigui de pas. En definitiva, venim aquí a defensar la dignitat de la Guàrdia Urbana, de la seva feina, perquè és, insisteixo, mil i una vegades, l'única garantia d'exercir en llibertat la nostra ciutadania. Gràcies. Gràcies, senyor Fernández. Té la paraula el senyor Pau Pérez. Però un moment per fer algunes puntualitzacions i per començar pel recolzament que aquest govern ha donat i donarà sempre al cos de la Guàrdia Urbana, que com s'ha dit i ho tenia apuntat quan s'ha parlat de Guàrdia Urbana com a que es podia defensar o com a altres coses, és l'Ajuntament. Guàrdia Urbana és l'Ajuntament i té també té la capacitat de l'Ajuntament sempre estar en la defensa quan hi ha qualsevol d'aquest tipus i qualsevol incidència. Està perfectament documentat i la continuarà a tenir. En aquest cas va ser especialment greu i va ser precisament l'intendent de la Guàrdia Urbana que va demanar, el cap de la Guàrdia Urbana que va demanar expressament la protecció particular. Una acusació que, i una personació també, senyora Sentís, que nosaltres amb el Jaume primer vam presentar a la Fiscalia l'informe de la conclusió de les conclusions i estem personats. En aquest cas tampoc estem demanant responsabilitats civils, però que sí que estem és recolzar exactament el que s'està demanant per part de les defenses de la Guàrdia Urbana. I continuarem amb el tema. Ja el judici es resoldrà i és la actitud de voler continuar d'aquesta manera. Mirin, l'alcalde de Tarragona recolzarà sempre a la Guàrdia Urbana, sempre en la seva tasca, sempre sense cap mena de dubte. Saben vostè per què des de fa més de 150 anys la Guàrdia Urbana es diu Guàrdia Urbana i no es diu policia local com en alguns altres llocs? Cosa que està molt bé, també, però per què? Perquè des de la seva fundació tenia l'objectiu de ser guàrdia, és a dir, cura, custòdia urbana de la ciutat. I aquesta és la tasca que nosaltres li demanem que exerceixi la Guàrdia Urbana. I ho fa a un nivell de professionalitat d'excel·lència enormes. Enormes, els hi puc assegurar. I conec els seus sacrificis. I quan per cap d'any i per la nit de cap d'any tots estem celebrant a casa nostra amb les famílies al cap d'any, molts agents de la Guàrdia Urbana estan al servei de la ciutat. També bombers, també Mossos d'Esquadra, també urgències. I cal tenir un respecte enorme i infinit per aquests treballadors i treballadores del servei públic. I l'alcalde de Tarragona ho farà sempre. Ho fem amb tots els funcionaris, com hem dit, facilitar la defensa. És evident que ens posem a la seva disposició a càrrec de l'erari públic, això és evident. Però sempre estarem amb el servei, amb la tasca continuada de la Guàrdia Urbana i no dubtarem ni un moment, i més, evidentment, i especialment si ens ho demanen els propis serveis.